poder participar en un acte on te presentem doncs, un espai d'una empresa que s'està consolidant, que està agafant un bon prestigi en el món, en un món tan interessant com és en el món de les energies, en el món de l'estalvi d'energia, en el món... Vull presentar el que és Espai Zero. Espai Zero ha de ser un centre en el qual hi tenim doncs, tot una sèrie de parador, on hem exposat els 25 sistemes d'eficiència energètica que hem col·locat, dels quals podem mostrar a la gent com podem arribar a tenir una rendibilitat i un consum i alhora un estalvi energètic que sigui proporcional al que necessitem en cada estança. El tema és poder avaluar i mirar quin dels sistemes ens proporciona el mateix medi natural per poder obtenir el màxim rendibilitat a nivell d'estalvi energètic i alhora quina és la millor manera de poder assolir aquest consum mínim que, de manera que no ens repercuteixi en una inversió molt elevada. Espai Zero venen a ser un showroom, com he comentat, on t'ensenyem de manera molt pràctica i molt senzilla quina és la millor manera d'estalviar. La gent, vinguent a Espai Zero, pot avaluar quins són els sistemes que s'han muntat aquí, des d'uns vidres d'alta protecció, uns aïllaments d'alt rendiment, uns sistemes de rendibilitat, uns sistemes geotèrmics que donen una aportació energètica en l'edifici òptima, uns sistemes d'energia solar fotovoltaica per poder aprofitar i veure quina és la millor manera del suc. Tot això és el que es veu amb 11 parades fetes aquí a Espai Zero, de manera que la gent pugui interpretar de quina manera es pot obtenir aquest estalvi energètic i senzilla i amb una rendibilitat òptima, d'acord? Llavors, si volem aplicar cada un d'aquests sistemes, s'ha de saber quin és el cost que té i quin és el cost que pots arribar a amortitzar en un període de temps curt. La manera de poder assolir això és fent que Espai Zero no només sigui un showroom, només sigui unes oficines, sinó que sigui un laboratori. Aleshores vam agafar i vam pensar que volíem implementar un laboratori en el qual poguéssim experimentar amb aquests 25 sistemes més 5 passius que s'han muntat últimament, perquè tots aquests sistemes poguessin tenir un test de com funciona cada un, quin és l'aprofitament que tenim i com es pot realitzar aquest i en quin temps es té. Si això ho podem plasmar en un edifici com el d'aquí i la gent ho pot veure de manera senzilla, creiem que és l'objectiu nostre, poder demostrar que l'eficiència es pot fer sense que sigui un fum, que l'eficiència es pot demostrar sense que sigui una cosa volàtil, que la gent no sap moltes vegades com enfocar-ho, i en aquí hem aconseguit això i pensem que la gent que vingui podrà adquirir aquests valors i veure com es pot fer aquesta eficiència de manera senzilla. Les visites han de ser en prèvia concertació, perquè ens hem trobat ja abans de l'obra, o sigui, abans d'iniciar la inauguració, ha anat vinguent molta gent a voler visitar el que és Espai Zero. Llavors el que hem fet és que a partir d'ara, que és quan ho tenim inaugurat i la difusió serà més gran, s'haurà de ser visita concertada i poder fer aquest tour per veure aquests 25 sistemes, repeteixo, que estan aplicant a nivell actiu i els 5 sistemes que estem aplicant a nivell passiu. I veure les diferències que hi ha entre un sistema passiu, actiu, de quina manera s'ha de treballar, quins datos tenim, què és el que portem durant aquest any i mig, què hem après, què és el que hem observat aquest edifici i com es pot aplicar en altres llocs, sigui a nivell terciari i a nivell industrial, que és on estem treballant actualment. Una de les característiques que té l'Espai Zero és el següent. Aquí us ho explico amb aquest esquema. Com podeu veure, nosaltres aquestes bateries tenim dues maneres de carregar-les. Una és mitjançant el sol, que el sol carrega directament les bateries, i mitjançant les bateries fem anar el sistema de geotèrmia que ens escalfen l'aigua calenta. Però quan les condicions climàtiques no són les òptimes, després ens enxufem a través de la xarxa, val? Mitjançant una tarifa elèctrica indexada. Això què vol dir? Això vol dir que nosaltres a dia d'avui disposem d'aquesta tarifa, d'aquí. Aquesta tarifa el que ens diu és que hi ha unes hores durant el dia que tenen un preu que és car, de color blau, que és normalet de color blau clar i que és de color gris, que és més econòmic, i nosaltres fem treballar totes les màquines amb el rendiment més econòmic. Com ho fem tot això? El preu de l'energia cada dia és variable, cada dia apareixen 24 preus que es posaran en pràctica el dia següent, i nosaltres el que fem és optimitzar la gestió d'aquesta informació mitjançant els nostres sistemes de control i aplicar-ho.